Ni polítics, ni cònsols, ni consellers. Ni pel Putin. I vaig que anem. I fins i tot tenen una picut. I hem creat la secció de dansa. Ballem mentre ens canten els àngels de la coral Casamanya i el grup artístic ens toca música celestial. Perdona. No me había dado cuenta. Què passa? Què és tant de soroll? Qui s'ha mort? A quin maleant hem de jutjar? Hòstia, tu no ho sé, però tan bé que estava jo dormint allà amb la Vall de Cinto. Oh, que bé. Quin soroll. Perdoneu, honorables senyors Valles, però ja no és la primera vegada que arribeu tard. I el poble sempre esperant. Això. Ja sembleu al mossèn, que entre anar a recollir bolets, caçar més bolets i anar a fer el cafè als matins aquí sempre arriba tard, com vosaltres. Qui? Què ha dit? El mossèn. Mossèn o
mossèn. No. Mossèn. Mossèn. Aviam, Titos, a la de 3, 1, 2, 3. Veniu tots a missa, que el mossèn falta. Sempre al món està i no tingueu pressa, ordineu paciència, és el mossèn Joan, és el mossèn Joan, és el mossèn Joan, que té tot En sabem que he de cantar. Qui deu ser? Mira que els hi tinc dit, que no ens hi posem fins passat el vermut, que només són les 12. L'agafo, Sí, agafa. Justícia, Manin. Som autoritat. ¡Ay, agente Aquilino! La gente que no. ¿Qué tal? ¿Com? Uns maleantes! Personatges estranys i estrafolaris! No fotis. Parlen la nostra llengua! Hòstia, ja no ens entendrem. Ja hi som. És que diu que no se'ls entén! I fa pudor, diu! Però... I van indocumentados! Però la pudor és... Pudor? Aviam, pudor? Pudor! D'aquelles que t'has de tapar el nas. Què has fet, Aquilino? S'ha tapat el nas? Això no pot ser. Digues-li... Espera. Digues-li. Escolta, Aquilino, escolta, que jo no puc parlar. Digues-li a la gent d'Aquilino que baixi immediatament aquests maleantes fins aquí a la plaça, aquí davant de tothom, i els jutjarem. Ho has sentit, Aquilino? L'he sentit quadrar-se i tot pel telèfon. I vosaltres feu el favor, D'Ordino. feu... Forces especials d'Ordino. És que se'ls ha d'ensenyar tots. Aneu allà a ajudar la gent d'Aquilino fins al Serrat i ens baixeu aquests maleantes perquè els puguem jutjar aquí. Vinga, feu! Uns cap aquí i els altres cap allà. Molt bé. Ja veuràs que aquests maleantes... Fica't-hi seny. Per favor. Escolta, Què? una mica de decòrum, que estem a la seu de la justícia. Seu de la justícia, oi sí? Que no saps que jo abans era cònsul? I els meus vicis no es perden. Però et diré una cosa, aquí, a la batllia, som diferents. Sí, però jo no perdré la paga perquè vinc. Aquí, a la paga, no la descontem de ningú perquè no vagi a les reunions. Ah, no? Perquè nosaltres, tu i jo, som els batlles. Posem ordre, apliquem i interpretem les lleis, això sí, com ens rota i segons com bufa el vent. Exacte. Perquè aquí res no canviï. Continuïn manant els mateixos de sempre i tot segueix igual. Ei, no fos cas que perdéssim les essències. Au, va, tira cap a la taula, que goita. Entre denúncies, demandes, querelles i collonades vàries, no ens acabarem el dia avui, Oh, espera, que porto aquí. Què portes? Ai, mira el primer dossier. Comú d'Encamp. Andorra. Collons, com ha arribat això aquí? Al saber. A saber. Ai, mira, ja dintre on estem. Ah! Què hi tens? L'Osa Bordino! Ah! Per això ens tenen el dossier, ens volen jutjar, però ho tenim nosaltres. Aquests pobres encampadans no saben què és fer l'ossa.
Aquí ho tinc. Aviam. A veure. Hòstia! Què? Mira, aquesta queixa. Te la llegeixo. Llegeix-me-la. Senyors Valles. Nosaltres, tu i Espera, que jo. m'haig de posar les ulleres. Fica-les. Senyors Valles. El Comú ha posat càmeres a l'entrada del camí de seguretat del carrer Major. Mira per on passes tu cada vegada que vens. A fer el vermut. No, buscar la canalla vaig. A buscar, a on, al vermut? A la canalla. A Segudet. A les escoles. Allà. Doncs allà han posat càmeres, diu, per retratar tots els cotxes que hi passin a partir de la 1 del migdia. Càmeres? Càmeres, d'aquestes que fan foto. Diu que posen 200 euros de multa 200 pavos? i que ho van fer sense avisar el ciutadà. Però, aviam, càmeres? Per què volen les càmeres si nosaltres tenim a les padrines allà als balcons, rere les cortines? Quins millors ulls que allò per retratar tota la gent del poble. Saps què et dic? Mira, que els hi treguin la multa, que la pròxima vegada... Apunta. No m'he deixat el boli. És que Bueno. clar, és que era cònsol abans, saps? Fes el favor, va. Això, a lo sèrio, que els hi treguin la multa. Sí. Que la pròxima vegada siguin més diligents Sí. i que facin el favor d'avisar el ciutadà. Vale, tatxat. Au. Diligència arxivada. Com la d'en Camp. Cony. Ai, per T'has cert. apuntat? Sí. Per cert, ja saps, no?, que fa dies que rotlla per aquí la Marieta de Cal Tornem i de la Cortinada. Mira-la, ja ve per aquí. Pobreta. Pobreta. Però espera't que no els porte tots, que amb això del Covid no els deixo sortir tots alhora. Pobreta Marieta, saps què passa? Que amb tanta trup Aviam. deu estar esperant que li regalin i donin un pis d'aquests tan macos que estan fent per aquí dalt, o per allà dalt. Escolta, no Amb t'hi tantes arramblis- habitacions. No t'hi arramblis tant, Què vols dir? La Perquè Marieta. aquest té una mica de cara... Ah, sí? Aquesta caiguda d'ulls és una mica No, teva, no? ja veuràs. Com es diu el teu pare? Ferran. No sé jo no em dic Ferran. Et fas dir Ferran. Jo sóc l'Oreu de Calcinto. No, jo no estic Ferran. El que et deia, Digues. Marieta, ja batallarem perquè tinguis uns pisos d'aquests tan bonics, i tan grans i tan macos. Ens tocaria a nosaltres, Us tocaria a vosaltres, sí. família gran. Però et diré una cosa. Aquests pisos no són per la Marieta. Ah, no? No. Però és que ni per la gent de la parròquia. Ah, no? Són per la gent que ve de fora. Ah! Saps com li diuen això? Com? Com li diuen? Com? Allò de l'estranger, vols dir? Inversió estrangera, però ens pensa una mica. És que t'ho he de dir tot. Clar. És que no he dormit massa jo avui amb el cinto. No he dormit massa. Inversió estrangera, pisos grossos, pobra Marieta, amb tants fills, sense poder tenir una llar com Déu mana. Que dormiu sota el pont. Sí? Veus? Ha dit que sí, que dormien sota el pont. Però tu no et preocupis, que el Comú ho té tot pensat. Ah, sí? Sí. El comú. El Comú, sí, bueno, sí, el Comú. Resulta que ara faran un estudi de creixement urbanístic per veure si tenim prou serveis, si amb tanta construcció tindrem prou aigua, si tindrem unes canonades prou grosses per tota la merda que per allà tothom cagarà. Per tant, no ens hem de preocupar, perquè aquest estudi vetllarà si el desenvolupament serà sostenible. Però aviam, un estudi, has dit? Sí, un estudi? I encarregat pel comú. Sí, pel Comú. Ho saps, no, el que diuen dels estudis encarregats? Què diuen? Que qui paga mana. Ah, I qui paga? qui paga? Els ciutadans. Amb quins calés? Amb els dels ciutadans. Qui l'encarrega? Qui la... El El comú! comú! Home, el comú! Doncs ja està. Dirà el que el Comú vulgui que digui, no? Ai, Bueno. pobra Marieta. Tira. Mira, anem per feina. Per cert, aquest estudi que dius, què vols que digui si ja tot està remogut, foradat, encimentat, enformigonat i entutxonat?
En què es pensen que ho arreglaran? Aviam, això. Amb la gespa artificial. Ahí estem, claro. Què és això? No se sentia. Però, a veure. Què? A veure. Prou de plorar, home, que sou davant de l'autoritat. ¿De qué sé que es ese verde? Merda! Ha dit merda! Han dit merda. Escolta, la qüestió és que... Coi, que ja n'he xafat una de gos. Tu, feu, agafa una mostra d'això que sembla que han trepitjat i porta'ns-la cap aquí, que la portarem a analitzar amb la taxa que paguen els ciutadans. Sort ni tenim dels feos, Sort. Oh, i aquest és un aprenent. Sí, aquest és xicarrit, sí. Mira! Quina color! Sí, home, sí, molt bé. El turmellí tot em portava. Més encara... Allà! Ai, fàstic! Feu, després desinfecta't, Menos mal que li ha tocat al xic, perquè un feo gran no que es pot fer No, això. no, la barra que tenen els grans. No. Què sí, home? A veure si és de gos. No tiris el plàstic, recicla. Señor, ¿qué tráfico luz así? Ho has sentit? Què trafiquen? És que ja els ensenyen de petits. Nous sommes les enfants perdus les montagnes. Et nous faisons un strolot. Però què diuen? Que us penseu que estem en un xiquipart? Tu ressembles à un cochon. Un caçonda! Això sí que ho he entès! Maleducats, poques soltes! Què us heu pensat aquí? Que som l'autoritat? Tenim coixot, tenim coixot! Tenim coixot! Sí, mira que entra. mierda que señor. Ara sí, ara sí. Ara sí. No, aquí. Ara sí. Què ets aquí? Ara sí. Ara sí. Gente Quirino, estem molt orgullosos de vostè per portar-nos tots els contrabandistes. Amb les forces especials d'Ordino. Amb les FEO. Forces especials d'Ordino. Estem tan orgullosos, Aquilino, però tant, que inclús amb l'ajuda de la PICUP ens hagueu portat tots aquests maleantes. Feos! Aviam si n'apreneu de la gent d'Aquilino. Bueno, Escolta, Gente Quirino, estem tan contents de la vostra feina, tan orgullosos de que capitanegeu aquesta colla de dropos, que us donem un descans. Mireu, podeu agafar tot un mes de vacances, tranquil·lament, i ja tornareu, Gràcies a Gente Quirino. gràcies. Som gràcies. I vosaltres, feo, a veure si n'apreneu de la Gente Quirino, home. Sí, de què? De fer vacances? Que es passa tot el dia fent vacances i mira, aquí només quedem 2 i mig. Coi, i reclameu el comú que us en contractin més. Oh, ja ho diuen que en fan de contractes per intentar agafar més urbanos, però demanen enginyeries per fer d'urbanos, ja em diràs tu. Oh, és que... oh, és que corrien com si anessin en Ferrari, igual que els youtubers. Les cames semblaven rodes, tu, de tan de pressa que anaves. Les pernes, animal!
queixes. Posa de queixes, veus? Què és això? Ara estic Que s'apropin! Que s'apropin! Què fan? Se'n van. Feos, perseguiu-los, home, porteu-los cap aquí! Què foteu Allà, aquí? vinga. Ens Tu, acabarem cap aquí, eh? I tot això sense fer vermut, eh? Tu, cap a baix. Què, treballa sola o què? Vinga, va, veniu cap aquí, home, va! Tu, a baix. Tots ja. Feos, més diligència, eh? A veure, qui és el portaveu? Al galliner només hi ha un gall. Quin és el vostre? Espies! Ho has sentit? Han dit que són espies! Falta això, sí. Per favor. Ja ho són, sí. Era d'imaginar. Ja ho són, ja. Ja us podeu encaminar a Sant Ciprià, a Sant Corneli, a Sant Pere, a Santa Bàrbara i a Sant Tornem-hi. Això són natros que hem de dir-ho. Què hi porteu amb aquestes motxilotes? Iam. Oh, quina angúnia. Ai, per favor. Però quants dies fa que no ho renteu? Però què és això? Què és això que esteu tirant aquí? Cuita la Marieta, Oh, pobret. això, la Marieta, ho aprofita tot, ho replega tot. Mira, ens han robat la bandera i tot, el nen! Ens han robat la bandera! Que no podem jutjar així! Cuita. A veure! Mostreu-nos los papers! Los papers! Què? Cap aquí. Tu, vinga, va, cap allà. Vinga, va! Tu, cap allà. Aquí! Vosaltres, vinga. Què feu? Però quina porqueria porteu aquí dins? Canalla i adults, per favor. Mare de Déu, senyor. Agafa aquest, agafa aquest. Qui entra aquí? Tots aplegats. Acabareu tots a la masmorra. Engarjolados. Això, tu! Digues-me! Raconte-moi! Això. Cuéntame, explica't, collons! Prou, tots aquí. Què són aquests papers? Els papers, he dit! Va, papers aquí. Vinga. Coll, reclama, fes algo. Los papers? Això, home. Senyora, com No, s'ho no hi ha abans res. tu, hòstia! Fes el favor, baixa això. Molt em sembla que no mos entenen, eh? Però Però què és això? Els papers em dic! Els passaports, hem dit! Això mateix. Va, passaports aquí. Quina pudor! Estic de Déu! Vinga, va, els passaports!
Feo! Hosti, tu! Una bandereta andorrana a sobre! Deuen ser d'alguna casa! De quina casa sou, vosaltres? Si s'assemblen com una castanya, nosaltres! Home, va! De cal collons són? Això de cal collons deveu ser! I això què? Passaports. Saps què? Sentència. Mira, se acabó lo que se dona. Jo també sé parlar lo catafrán, lo portunyol i lo patuès i el que faci falta. Feos! Feu ficar aquesta gent de genolls que escoltin la sentència. Vinga, de genolls. Està Va. bé, he dit. Tu, de genolls. Tu també, va. Por desabato la autoridad. Desorden! Descomentados. Churrimandusques! Escalfabraguetes. Esgarrapacristos! Guiris. Cagamistos! Abraçafaroles. Galifardeus! No, foli, Foli. que estic calenteta, sí. Barjaules. Camarussos! Correcollons. Mastega pare nostres! Esmaperduts. Llefiscosos! Carnosos. I pudents! Us condemnem a... Eso no se fa. Eso no se dice. ¡Orden de la ley! Feos! Feu la feina, no? Mira, entre tant amunt, tant avall, tant cap aquí, tant cap allà, i naltres sense fer el vermut, Què ha passat? S'acosta l'hora del vermut, Ja fa estona que t'ho dic. Feos! Va! Ja els portem, ja. Vinga, cap allà. Aquí hem vist. Aquests dos també. Va, cap aquí. Tu. Ja els tenim aquí, ja els tenim. Ja els tenim aquí? Ja els tenim aquí. Tots ben arreplegadets i ben quiets, Quiets, tu, mig. I a sentir la sentència. Us condemnem a... Què passa ara? Vols dir que no falta algú aquí? A veure, contem, contem. Feos, compteu! 2, 3... No. Si és que... Tu, És que no cap allà, m'estranya que cap aquí, demanin cap aquí, cap aquí, enginyers. cap aquí. No saben ni comptar. 1, 2, 3, 4... No sé, no aquí. Si és que ja no te'n pots fiar de ningú. Vinga. Goita que arriba per allà i ben carregats que van. Però per què porteu aquí? Què és això? Què és això? Què porteu aquí? Perquè no t'entenguem. Que de tant cridar ens hem après. Hòstia, quina xuleria, tu. Però borda, Però molt, Tu davant, Jo em quedo aquí darrere. Tenim bon gana. Aviam. I com s'han explicat que per lo carnaval tot lo jovent d'Ordino anava a les cases a robar les olles per lo caldo, pues hem pensat que per mantenir la tradició aquest any fem avui. Així que... Lo pollastre! Pobreta, si és que té gana. Les trufes del Betriu! ¡El garrote! ¡El os de marrano! ¡Los peus del ministre! Prou! Cames porres! Jesús, quin Porro. porro! Goita. Prou! S'ha acabat! No teniu res més! Mare meva, encara teniu unes coses de dir. Ja està? Ja? Prou, doncs! Doncs sabeu què? Ens heu convençut. I el que farem serà complir amb la tradició i tots a menjar caldo. Ep. Que aquest any sí que ens el fotrem aquí. Ja era hora! Però abans... A complir la sentència! Perquè... Adelante. Que carnaval tot s'hi va!
Adiós.